30 anys de testimoni de tots els esdeveniments del poble, 30 anys d'evolució tecnològica i professional, 30 anys amb els mateixos objectius, els de proximitat i el rigor. La televisió de Vandellòs compleix enguany 3 dècades i per commemorar l'efemèride va celebrar-ho en un esdeveniment a Cala Torre de Vandellòs el dissabte 11 de novembre, que va comptar amb l'espectacle del mag Jordi Caps, guanyador del programa televisiu Got Talent del 2022. Tots vam pensar que era una bona oportunitat convidar a tot aquest centenar, més de centenar de persones que han fet possible doncs, tots aquests anys de tele. Llavors, bueno, vam tenir l'oportunitat de conèixer el mag Jordi Caps i vam pensar que volíem portar aquesta màgia de proximitat que fa ell doncs, a tots els nostres col·laboradors, a tota la gent que ha estat implicada durant aquests 30 anys. Hem tingut els fundadors, treballadors, voluntaris, actual equip, membres del consistori de tots aquests anys. Ha vingut moltíssima gent, estem molt contents perquè vam fer una crida per WhatsApp i l'acollida ha sigut molt bona, estem molt contents. Les 130 persones que van participar en aquesta celebració es van distribuir en 3 passis a partir de 6:15 de la tarda i van gaudir de la màgia de proximitat. Bé, era molt important celebrar els 30 anys de la televisió de Vandellòs. Creiem que és una efemèride a ressaltar, perquè tot va començar una mica així amb l'oci d'unes quantes persones d'aquí a Vandellòs i a poc ha anat creixent i hem aconseguit, juntament doncs, amb l'esforç de totes les persones que avui han assistit a l'acte, juntament amb els diferents regidors, diferents governs, doncs, tenir una tele local que probablement és l'enveja de moltes televisions, per l'equip humà que hi ha treballant, per tot el contingut que hi ha ara mateix televisiu, que ha crescut molt, si fem una mirada des del primer dia. Per tant, era molt oportú celebrar aquests 30 anys. Hem comptat amb la presència del Jordi Caps, un mag que va guanyar el concurs de Got Talent i que ens ha fet passar una molt bona estona a tots. A més de tots aquells que van fer possible la TVB durant aquests anys, també van assistir a l'espectacle els guanyadors i guanyadores del concurs que va proposar la televisió local a través d'Instagram. Les primeres emissions regulars de la televisió de Vandellòs van arrencar el mes de setembre de 1993. Un grup d'aficionats van endegar un petit projecte audiovisual que va ser possible gràcies a la implicació i l'ànim de mostrar al poble un dels seus esdeveniments més importants, la Festa Major. Després de l'espectacle, tots els assistents van gaudir d'un pastís especial per l'ocasió i van brindar en cava. Per molts més anys de la televisió local.